Però bé, anem a continuar. Més temps. Jo dic, ja vas a ofegar-te? Sí, ara toca ja. Vale, vinga, tira-li. Anem a passar a tema de... dels dibuixos animats. Ui, no? Avui n'hi ha de tot, sí, ahir tenim els dibuixos animats. Que, clar, per què clavi jo aquest tema? Tenim a punt que en a punt, pues, sí que posin dibuixos animats, però no estan posant els dibuixos animats en què, per exemple, nosaltres els vam criar. Com pot ser, pues, va per èpoques. Sí, sí, ja sé que va per èpoques, però també, a veure, en a punt va llaure mai una xicoteta baralla perquè clar, dient que volien tornar a posar Bola de Drac i al final es van negar perquè diuen que n'hi ha certes coses de capítols i tot això que a dia d'avui no estarien ben vistos, però clar, a un xiquet, si tu estàs mirant uns dibuixos animats que damunt Bola de Drac no, és pa xiquets de 13, 14 o 15 per amunt, pues tens que estar al costat i dir-li, pues això no ho tens que fer, no pots tirar-te d'un balcó perquè no vas a volar igual que Son Goku. Ja. Saps? Sí, bueno, a veure, també és veritat que sí que si ho enfoquen així, a nivell de violència pot ser que a lo millor sí que... Jo no sé, jo ho he vist tota la vida. Que després poses altres programes i encas pitjor, ja, saps? Ja. Perquè a lo millor no eixen aquest tipus de violència entre cometes, però sí que apareixen altres coses pitjors. O formes de parlar, m'entens? Sí, i clar, per què coses en valencià, dibuixos en valencià? Soc molt... consumís molt Twitch i en Twitch mixen molts canals que estan pues, de sèries que han fet en la TV3 en català i no n'hi ha ningú canal que digues ostres, no n'hi ha ningú canal que emitisca res en valencià ni res, i clar, em vaig posar a buscar i dic-te que hi haurà algú per YouTube i vaja que sí. Sí, en YouTube sí. Te pots subscriure i, per exemple, a mi, uns dels dibuixos que em van agradar molt, bueno, a part de Bola de Drac en els seus moments, va ser Shin-chan. Shin-chan, Shinosuke. Que també dona la coincidència que Shin-chan i Bola de Drac són dos dibuixos que es van prohibir. Ah, perquè sí? Bola de Drac no va acabar en valencià. De cop i repent van entrar un dia, van dir, es deixa d'emetre. Que això ho comentava Jordan, el que feia de Chon en aquell temps en el Babalà Club, que ho va dir, que van entrar i de cop i repent van dir, mira, que la Bola de Drac ja no s'emet. I no van donar ninguna explicació ni res. Van tallar i... Van tallar quan Goku tornava, que anava a pelear contra el monstre Buu. Ja t'encordes. Sí, me'n recordo perfectament perquè ens vam quedar, però jo, per exemple, clar, la gent que ho seguia dia a dia es va quedar així com dient, que ha passat així? Yeah. Perquè no n'hi ha més Bola de Drac? Vam tindre que veure-ho des de TV3. Jo no ho agarrava molt bé. Sí. I ho vam tindre que acabar de veure des de TV3, que ho feien al mateix temps. Ja veus, en un lloc sí i en altre no. Ja veus. Que curiós. Però bueno, que després el que ha passat, que en les cadenes la TV3 no la poden veure i allà trobo que la valenciana no la poden veure també. Són tonteries que s'inventen i ja està. Entres a internet i ho pots veure. Clar, saps? I és el que anava a mostrar jo, que així hi ha un canal que es diu Dibuixos en Valencià. Així, més clar no pot ser, i tenim de tot. No te pèrdua. No te pèrdua, tenim de tot. Així tenim els openings de totes les sèries que solen pujar, fins a de la Vella Maia, en valencià. Arale, Múscul Man, inclús fins a l'opening de Arale jo ho veia molt jo. I Asterix Obélix, o Lucky Luke. Ah, sí. Bueno, pues Asterix Obélix... està la pel·lícula, trobe que de Cleopatra, les 12 proves del César, que és boníssima, aquesta pel·lícula és boníssima. Trobe que és esta? Cinema? Ara no ho sé, potser si mig. Lucky Luke m'agradava a mi també molt. Lucky Luke molava molt, tio. Lucky Luke molava. El que no m'agradava molt era Denver, l'últim dinosaure. Denver, l'últim dinosaure, passava una cosa, i en molts dibuixos passava. Hi havia molts dibuixos que eren molt més atractius en català, en valencià, i no en castellà. Perquè en castellà el que feien no era el castellà d'ací, sinó feien un espanyol, que es diu un espanyol neutro, que pareix molt de Llatinoamèrica, i tio, i sonava tot igual. Sonava tot igual. I recordo que Denver, l'últim dinosaure, en castellà, era horrible. Era horrible. Igual que Bola de Drac. Jo ni me'n recordo dels dibuixos que estàs dient ara. Uf, pues això, Denver, hi haurà molta gent que sí que ho coneix. El que m'agradava també, Doraemon. M'agradava molt. Doraemon en valencià. A veure, podem posar... On està? Té que estar l'opening. M'agradava molt perquè diies, vale, ara què inventarà? Ja, sempre. I treia cada cosa de la butxaca. Sempre el primer que treia. Que pensava que ha traït molt la conya
quan a lo millor porta moltes coses, alguna motxilla o el sí, que sigui, sí, que digui, sí. Carai, pareix la butxaca de... Pareixes la butxaca de Doraemon. Sí que és veritat, sí que és veritat. Clar, ara trobar així la intro, perquè veig, no veig la intro opening de coses de... No, això no és. No veig així la però, intro de Doraemon. Però jo, per a... Clar, és que n'hi ha diverses dibuixos, sèries de Doraemon. Per a dibuixos animats, dels més graciosos, jo em quedo en Shin-chan. Sí, Shin-chan va ser una locura. Era... Shin-chan va ser... I a part tenia això de lo del culé, que ja va fer molta gràcia. Shin-chan va ser... Lo del pimentó, també. No m'agrada el pimentó. Sí, sí. Shin-chan va ser una autèntica locura, perquè... I ja veus tu que Shin-chan, la quantitat però, de coses mira, que diu... Mira, ja, és que va estar un temps vetat, eh? Sí, sí, no, i al final se va encarregar. No, però el que vull dir és que, mira, per primera vegada, així, on es va emetre... Va ser en Catalunya. Sí. Després en Galícia i després a nivell ja nacional. Sí. O sigui, va tindre diversos passos. I per als majors de 13 o 18 anys va estar un temps que estava vetat perquè dient que no era el més correcte. Saps? Ja, és que no és el més... És que Shin-chan en realitat per a xiquets no és. Hi ha moltes coses que no les entenen. Hi ha moltes entenen. Coses que no les vas a pillar. Exacte. És igual que en Simpsons. Simpsons ho fan a una hora que poden veure-ho crios encara en Neox o quan ho fan en Antena 3 a migdia, però en realitat els Simpsons no són per a crios. Ja. És crítica pura i dura i no... N'hi ha coses que no les pillen. Clar, que no les pillen. Veuen dibujos, veuen i no manejar-se i ja està. És però ahir n'hi ha un trasfons. Clar, és igual que pues el Shin-chan, veus un xiquet que està rient-se de sa mare li pega, ell mostrant la pel·lila, ja. No sé què. La germana que li l'agarra, li l'estira. Sí. El que també era molt animal era uno que li diem Muscle Man. Muscle Man també era molt animal, que el tio era un lluitador de lucha libre, de lluita lliure, i el tio el que feia era volar tirant-se pets. Què dius? Com t'ho dic. Sempre busquen eixa part, no? A lo millor és catalògica. Són japonesos. Yeah. Són japonesos. A veure? Anem a veure? Mira. No m'agradava gens, No t'agradava Muscle Man? No, o sea, ho veia i dia, vale, però el que jo... m'ho passava millor era... Ei! Muscle Man, eres el més fort, Muscle Man. Mare meva, té poc de temps això. Jo no, jo el que has dit... A mi sí m'agradava, su grup, Arale també està... Que va haver un temps que vaig veure algunes gorres que estaven... que es portaven ara a Xina de Arale. Sí, de Arale, portant de Arale, així està. El doctor Slum. No sona? Ah, sí. Ahí está. Doctor Slum. Hi ha que dir una cosa. Este so, clar, això està tret d'una cinta VHS. Clar. Perquè el so no és el mateix. És prou ronyet. O sigui, no, clar, ha perdut clar, qualitat. Clar, però és... No vaig a posar-la tota, no vaig a... Ahí a posar-la tota perquè igual això té copyright. La de bola de drac sí que ni de conya puc posar. Yeah. M'encantaria, però hem disfrutat antes cantant-la un poquet. Ens hem rist una miqueta. Però sí. No pot ser. Pues bé, això, si voleu, si teniu xiquets i digueu, ai, que els dibuixos en valencià que posen ara en a punt no m'acaben d'apanyar, pues així teniu un canal una barbaritat de dibuixos en valencià. Sí. N'hi ha molt més canals. Qualquer cosa que busqueu, Shin-chan, poseu valencià al costat, sempre n'hi ha una moltíssims. Sempre n'hi ha una bona persona que ha penjat tots els capítols de qualsevol sèrie en valencià. És single i tot, el de Shin-chan. Tinc single, jo tinc... tinc un disc, però clar, és en català, del 3XL, quan va eixir, que treia la musiqueta de dents i tot. Això com has passat, ho tenia tot en un... Tot en un CD, en un disc. Va entrar una cançó i tot per a promocionar-se, saps? Ja veus, és que Shin-chan en si, quan va eixir, va ser un sí, fenomen. Sí, perquè eren un fenomen. Però és que en aquells moments eren dibuixos que no ves totes aquestes animalades, m'entens? Ja, no ves totes aquestes coses. Ja, i també perquè no és que vegueres totes aquestes animalades, sinó que, a veure, a tu ja a nosaltres ens va pillar ja sí, de més majors. Entonces, clar, bueno, els dibuixos així a dir...
Vale, això està un poquet més fet per a mi. Això, ja. això està per a mi. Sí. I entonces el Nyama, dius, claro. Nyama, és com Show Park, hi ha molta gent que diu... Show Park era més hardcore, sí, molt però, hardcore. Però ho fem per la nit i dius, és que en Nyama, veureu, perquè ja és per més majors, ja és una cosa més per a mi, més per a mi. I en Shin-chan va passar això. En Shin-chan va passar això. Los Simpsons, o sea, va haver canvis, perquè el Simpson en el seu moment era... per a més majors. Entonces ho ves així més limitat. I després ja, quan vaig dir lo de South Park, ja Simpson se va quedar per baix. I ara, si veus Padre de Família, Dios. Ja és... Yeah. El South Park se queda potser entre... saps? Ahir n'hi ha, i ja així fora del tema dels dibuixos en valencià, sí. Els últims capítols de Simpson diuen això, que s'ha empadrefamiliat un poc, perquè Homer és molt tonto. Yeah. En els 10 primers temporades de Simpson, bé, van estar molt bé, però després ja va arribar en que Homer feia unes tonteries i unes coses que és com si digués, van... igual degués ser també una moda en Estats Units, mm-hmm. de fer els personatges principals a Xina, però ja no molava tant. Una cosa és Padre de Família, però a Simpson no els Padre en Famílies, primo, yeah. no els toques. Ja, t'entenc. Sí, perquè... que cadascú té unes característiques i has de quedar-te en això. Sí, sí. I no sí. anar a lo millor mesclant. Bueno, a lo millor també veurien que l'altre tenia èxit i van dir, ah, mira, anem a tirar a veure si... Ja, anem a tirar per ahí, anem a Exacte. Tirar per ahí. Sí, sí, sí. Pot ser, però no. S'ha demostrat que Simpson porten més de 10 anys que no. Ja. Yeah. Que no alcen el cap. Que no mola. És normal que... tot té els seus moments, sí, saps? Sí. Tot els seus moments. És més, sempre he dit, per exemple, la sèrie que també és del mateix, Futurama. Ostres, Futurama va molar molt un Futurama temps. Li pega 100 patades per mi a Simpson. Sí. Perquè és com si digueres, en el futur, criticant coses que estem vivint ja a dia d'avui, de dir, buah, increïble. No, van a ver bueno, en Twitter i... mogolló de llocs que dient el que Simpson van preveure. Sí, saps? Sí. I apareixien moltes coses que ells ja en el seu moment ja havien... Sí que és veritat, hi ha moltes coses. Los Simpson ja... Sí que és veritat, sí que és veritat. Hi ha canals de Twitter tot això que estan dedicats a lo que, a les previsions de Simpson. Mm. Hi ha coses així, no? Sí, sí, sí. Així, no? I moltes del president... bueno, expresident del govern. El Trump. El president dels Estats Units. Lo més hardcore, n'hi ha. Uno en el que el capítol és del futur, que és de Lisa, que va a casar-se en un inglès, uh-huh. que ja veus que és un capítol que està clavat en el futur. I ella o ell estan en la seva habitació i n'hi ha un pòster d'una gira de Rolling Stone del 2000 i algo que i posava que s'havia cancel·lat. Pues, eixa gira d'eixe any de Rolling Stone al cap cancel·lar. Del temps es va cancel·lar. Que fort. Dius, serà veritat això? Serà possible? Pues, i coses així. Està tot ple de coses així.